Des del nostre grup parlamentari volem manifestar la nostra preocupació per la deriva certament preocupant autoritària de segrest de la institució que hem viscut en aquest últim any. I això perquè tenim un president de la Generalitat dèbil, qüestionat pels seus, pel PP. I davant d'això tenim una presidenta de les Corts que en comptes d'actuar com un àrbit i les regles de joc clares, és una presidenta que té un comissari polític, és el senyor Maluenda, que mana més que ella. I això és preocupant per a les institucions, molt preocupant. Hem vist una deriva molt preocupant, una democràcia segrestada per la majoria absoluta del PP, i davant d'això nosaltres el que hem de dir és que hem fet oposició. Oposició positiva amb els nostres regidors, més de 300 regidors i regidores, més de 30 alcaldes, i anem a continuar fent oposició. I per això fem la reunió de cloenda d'aquest període parlamentari per a continuar treballant, per a que la societat civil ens indique que hem treballat amb ella, què hem de fer, com ho hem de fer, que ens envia propostes i des del dia següent continuar treballant des de l'oposició per vertebrar una alternativa democràtica valencianista d'esquerra moderna a aquest país. I les Corts Valencianes són un punt més en aquesta dinàmica. I davant d'això volem manifestar també la nostra preocupació perquè no hem vist més oposició que la nostra. Hem vist com un PSOE, com els socialistes, i ens consta el seu neguit, s'abstenint el pressupost, un pressupost que no aprofita per a superar la gravíssima crisi, o hem vist com pactàvem, després d'una victòria inicial en els tribunals, pactàvem la sindicatura de greuges. I el premi que han tingut de tot això és el que els ha fet la prepotència del Partit Popular en la senadora Leire Pagín. És preocupant la deriva totalitària del Partit Popular en aquestes Corts Valencianes. I és preocupant que la presidenta que ha de vetllar per la neutralitat, per la imparcialitat, per les regles de joc, estigui segrestat i manipulada pel senyor Maluenda. Dit això, nosaltres anem a treballar. L'únic que ha judicialitzat les coses ha sigut el Tribunal Constitucional, que li ha dit al PP, perquè és el PP, no la institució, gràcies al treball de Mònica Oltra i de l'anterior grup de l'Entesa, que no estaven complint amb la Constitució, i nosaltres estem treballant com a oposició dins de la Constitució, velant per als interessos dels nostres votants i creant l'alternativa política de regeneració democràtica també que necessita aquest País Valencià.